Abans de començar a activar-nos, potser seria interessant parlar d'algun consell, no?, de quan ens aixequem del llit o de la cadira, no? Doncs sí, és important això, quan ens aixequem del llit o de la cadira, fer-ho a poquet, primer assentar-nos, esperar uns segons, començar-nos a activar i llavors ens podem aixecar amb seguretat. Això pot evitar baixades de tensió, possibles marejos o caigudes. Recordeu de ser prudents! Gisela, tornem a tindre el Josep. Què li faràs fer ara, Josep? Doncs mira, ara treballarem la marxa, el caminar, d'una manera molt exagerada. Això ens servirà per marcar bé el pas i poder treballar després una marxa normal. Llavors som-hi, Josep. Caminem, ben exagerat, aixecant bé els braços, girem i tornem-hi. És com un exercici de soldat, no? Perfecte, sí. I tot podria aixecar els genolls per exagerar. Exacte, sí. Molt bé. Vinga, cap aquí, tornem-hi. I això quantes vegades els hi fas fer? Depèn una miqueta de la condició, però ho podem fer unes 4-6 repeticions i sempre descansar una miqueta després i fem 3-4 sèries. El Josep és un expert, no? I tant. A veure, Josep, com ho fa això?